Us donem la benvinguda a Mètode Podcast, el programa de divulgació de la ciència de l'Espai Podcast de la Universitat de València. Soc Anna Mateu i m'acompanya a l'estudi Lucía Sapinya i Carlos Isaac al control tècnic, i durant la següent mitja hora parlarem de ciència. Lucía, benvinguda de nou a Mètode Podcast, què tal? Hola, Anna, doncs com sempre encantada d'estar de nou així, de trobar-nos en aquest estudi de la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació de la Universitat de València, que ens acull també, no? Sempre que per a fer i produir este programa de divulgació de la ciència. Clar, és que jo no sé si alguna vegada ho hem explicat i no sé si sona un poc estrany per què fem Mètode Podcast a la Facultat de Filologia, no? Jo crec que sí, que hem d'explicar-ho. I és una explicació ben senzilla, jo crec, perquè així també estan els estudis de periodisme, com tots sabem, i bé, els estudis de periodisme a la Universitat de València tenen un component de ciència molt important. De fet, Lucía, tu eres ara mateixa la responsable de l'assignatura de divulgació científica a la facultat. Sí, així és, però en realitat l'artífex de tot va ser el director de Mètode, Martí Domínguez, que és qui la va posar en marxa quan es van iniciar els estudis de periodisme en l'any 2000, i l'estudiantat de periodisme cursa obligatòriament divulgació de la ciència en quart, i una altra assignatura, periodisme científic, està a càrrec també de la professora Carolina Moreno, i tot això els ofereix, pensem, que una bona formació científica, almenys, aquesta és la idea. Sí, i a més els estudiants tenen l'oportunitat de fer pràctiques en Mètode, que també, i també en aquest podcast estem oberts a col·laboracions. Podem dir que podem oferir una formació molt completa per especialitzar-se en ciència. De fet, jo sempre els dic als estudiants de periodisme, de fet, que la ciència és transversal, no fa falta dedicar-te al periodisme científic, no? Per a estar interessat, és a qualsevol tema que pugues tractar d'actualitat pot estar impregnat de ciència, des del periodisme esportiu o el periodisme polític, saber d'estadística, per exemple, tot això és molt important. Efectivament, i ho veiem cada vegada més també en l'àmbit del canvi climàtic, que és transversal a moltíssims aspectes, l'economia, la salut, l'urbanisme, el medi ambient, per descomptat, i els periodistes han de tindre una mínima idea de tot, ja ho sabem que hem de saber de tot per a poder informar. Sí, tu que estàs en contacte amb els periodistes, els interessa la ciència, tu creus? Als estudiants... I les estudiants? He de reconèixer que d'entrada a una part no, però també és cert que quan veuen que la ciència i la tecnologia, com diem, està tot arreu, ja els canvia una miqueta la perspectiva, i quan el que comentaves, quan veuen que hi ha matemàtica, física o tecnologia, temes que els poden interessar més, com per exemple l'esport, el futbol, l'atletisme, i que poden abordar aquests temes des de perspectives diferents, la veritat és que se'ls obre un món i penso que és una riquesa per al periodista. A més, jo crec que aquest rigor, aquest toc que té d'escepticisme, de verificació minuciosa del periodisme científic, al final és positiu per a tot tipus de periodisme especialitzat, et dediques al que siga, no? Doncs jo crec que l'episodi d'avui els interessarà especialment perquè parlem del cas d'un anunci que va ser molt mediàtic, es va anunciar a so de bombo i platerets, com quasi tot el que fa la NASA, i després va resultar que no era tant com es prometia. Parlem de l'anunci que es va fer en 2010 d'un bacteri que es pensava que podia viure de l'arsènic i, com dic, va provocar un autèntic rebombori en la comunitat científica. Un article que va publicar la revista Science que s'ha retirat finalment aquest estiu passat. De tot això ens ha parlat el professor Juli Peretó en la revista Mètode, i avui hem volgut convidar-lo a Mètode Podcast perquè ens parli més d'aquest curiós cas. Moltes gràcies, Juli, per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per la invitació. Un plaer. Molt bé. Juli Peretó és catedràtic de Bioquímica i Biologia Molecular a la Universitat de València i membre de l'Institut de Biologia Integrativa de Sistemes, més conegut com, a veure si ho dic bé, IICSBio, o CISBio en anglès. Se pot dir, en València i CISBio tranquil·lament. CISBio tranquil·lament, no? Sí. Centre Mix de la Universitat i el CSIC. Juli, ens remuntem a desembre de 2010. La NASA avança que convocarà una roda de premsa on presentarà una troballa astrobiològica que impactaria en la recerca de la vida extraterrestre. Ahir és res. Ni més ni menys, sí. Què va passar a partir d'ahir? Ho recordo perfectament perquè
jo en aquella època portava un blog en VilaWeb, que es deia El buit del temps, que m'agradava molt agafar notícies científiques i comentar-les, i en aquest cas fou espectacular, perquè clar, com a bioquímic, un anunci d'aquestes característiques, i a més interessat com soc en l'origen de la vida, doncs me va atraure moltíssim i vaig seguir la roda de premsa en directe. He de dir que ja d'entrada me va frustrar molt les expectatives, no era tot allò que prometien, no s'estava reflectint en aquella roda de premsa. I recordo també que per a poder seguir el debat, que se va desfermar de manera immediata, me vaig fer un compte de Twitter en aquella època. Te vas iniciar en Twitter gràcies al bacteri arsènic. Efectivament. Seguíem l'etiqueta Arsènic Live i a partir d'aquí va ser una cosa apassionant. Realment ho vaig viure molt apassionadament i vaig fer apunts en el meu blog d'una manera regular a mesura que anava avançant el tema, perquè era un experiment de sociologia de la ciència extraordinari. Primer per aquest anunci un poc exagerat, sensacionalista que tampoc ens sorprèn perquè ja ho havia fet la NASA en altres ocasions i ho ha continuat fent, i per tant ahí no estava la novetat en l'exageració. Però sí m'interessava molt fins a quin punt el que estaven dient podia ser cert, perquè realment això obligaria a considerar la bioquímica d'una manera diferent, no? Però al final ja sabem com acabar la història, tot continua com estava, i allò per a mi és un cas paradigmàtic, digne d'estudi, de tema de comunicació científica, no? I de reacció de la comunitat científica davant d'això, que també és una cosa per a pensar-la. És molt interessant la reacció de la comunitat científica i el que comentaves del blog, de les xarxes, perquè en realitat a través de les xarxes es va poder seguir quasi una revisió en directe, no?, de l'article. En directe. Jo crec que és el primer cas a escala mundial de revisió d'un treball en directe per molts científics, en particular la líder del debat va ser una microbiòloga canadenca, Rosie Rothfield, que jo no coneixia de res, però després me vaig aficionar a seguir-la també en les xarxes i a llegir el seu blog. Una persona rigorosa, una persona defensora de la ciència oberta, de la ciència transparent, de la disponibilitat de tots els materials i tota la informació per a poder replicar aquests experiments. Una cosa que t'expliquen en filosofia de la ciència, no?, que és la refutació, no?, o com si una veritat científica, veritat entre cometes, només és certa mentre no hi hagi una refutació d'això, no? I ella defensava això, és a dir, hem de refutar això i mentre estigui refutat doncs ja ens quedarem tranquils, i si no, però per això necessitem tindre accés als materials, tindre accés al microorganisme que s'ha descrit, cultivar-lo en el nostre propi laboratori, etc. I ella va estar mesos reivindicant això, fins que li van passar el bacteri, el grup americà que l'havia descrit, va estar molts mesos amb la turra aquesta de necessitem i no... Bueno, finalment ho va aconseguir, ella i altres laboratoris, i se van fer una sèrie d'experiments, alguns experiments realment molt simples, que capgiraven completament aquella suposada descoberta, no? És que no sé si els oients que potser no van seguir el tema del moment, en la roda de premsa que havia presentat la NASA exactament, que després va generar tot este renou en xarxes per part de la comunitat científica. D'entrada, res que se poguera associar amb vida extraterrestre, que és com anunciaven, no? La vida extraterrestre és que ven molt. Clar. És un ganxo. Bueno, és qüestió de que més o menys pot haver un cert consens en la comunitat científica que pot ser algun dia, encara que tècnicament això serà molt complicat, se puga descobrir un segon exemple de vida en un altre lloc del sistema solar, o més enllà serà més complicat. Però en qualsevol cas, tu necessites proves molt contundents per això. I en aquest cas era un bacteri terrestre aïllat en el llac Mono, que està en Califòrnia, que té, entre altres peculiaritats, que en té moltes, és que la concentració d'arsènic en aquestes aigües és molt elevada,
que ho podria pensar incompatible amb la vida, perquè l'arsènic, com molt bé sabem, i els que escolten, que siguin aficionats a les novel·les d'Agatha Christie, coses així, sabran de com se les gasta l'arsènic, i que els bioquímics sabem que, perquè és una observació molt antiga, no?, de químics orgànics clàssics, que l'arsènic en el funcionament normal de les cèl·lules és incompatible, o sigui, els compostos d'arsènic són tòxics. I ells deien que aquesta bactèria havia substituït un dels elements bàsics de la vida, que és el fòsfor, per el seu veí de la taula periòdica, que és l'arsènic, que sobre el paper sona molt bé, perquè és un element molt semblant, i de fet els compostos d'arsènic s'assemblen molt als compostos de fòsfor, i per tant era versemblant que això passara si ignoraves tota la química que ja sabíem, no? I aquest és el problema. I sí que és de veres que la parafernàlia de la roda de premsa incloïa que, per exemple, Mary Wojtek, que durant molts anys ha continuat sent la directora del programa d'astrobiologia de la NASA, començarà a parlar allí d'uns personatges de Star Trek que són basats en sílice, que també és una de les grans línies de treball de la ciència-ficció, una vida basada en conte de carboni sílice, i que per tant això representava que crec que se diu horta se diu amb H i tot, horta com l'horta de València. Horta és la criatura de sílice que és com una pedra que repta, no?, i que està feta no de carboni sinó de sílice. I tenen aspecte de pedra, però són pedres que pensen, no? És un dels episodis de Star Trek. I ella va invocar això, suposa que per a també encendre un poc els ànims dels seguidors de la ciència-ficció, que particularment als Estats Units són molt nombrosos, i que associar, no sé, una descoberta de la NASA amb un episodi de Star Trek, d'una composició química exòtica, tot això resulta molt atractiu fins que se veu que és ciència-ficció, no és real, no? Per tant, la roda de premsa va estar, en part va tindre aquesta part de muntatge publicitari, en part també van convidar un químic molt prestigiós, nord-americà, associat també a la NASA, però molt crític, que va fer un poc d'abogat de diable, però per al meu gust massa poc. És a dir, jo crec que en aquell cas Steve Bender haguera haver de lluir el coneixement químic que té, que és molt ample i molt profund, jo ho sé perquè el conec i l'he llegit i l'he escoltat, i allí no va fer aquest paper, allí va passar un poc de puntetes, com diguen, bueno, ja veurem, tal, no sé què. En realitat, el coneixement químic que tenim consolidat contradiu totalment l'existència d'una cèl·lula que pugui utilitzar arsènic en compte de fòsfor, i a més, fins i tot alguns experiments que presentava el treball són incompatibles amb aquest coneixement químic. Per tant, si tu presentes una cosa que, per d'alguna manera, invalida tot el coneixement previ, ha de ser molt gros. Has de tindre una mostra, unes evidències. Unes demostracions molt contundents, molt sòlides, i en l'article no estaven presents aquestes mostres. I res, entre altres coses, la NASA va haver d'avançar l'anunci perquè havia un embargament informatiu, però com havia desfermat aquesta febre col·lectiva, va haver de fer públic el manuscrit. La gent que va començar a llegir-lo, la gent especialista que el va llegir, se va posar les mans al cap. No entenien com una revista com Science se prestava a aquesta operació, perquè clar, evidentment que és una operació de màrqueting de la pròpia NASA, que ja havia passat uns anys abans amb el meteorit marcià, que si tenia algunes mostres fòssils de vida i tal. També va ser un article en Science, un anunci de la NASA, en ple moment de discussió dels pressupostos federals. Vull dir, que aquí si comences a rascar, ja al final... interessos, no? Sí. Després sempre tenim la culpa els periodistes, però que no sempre som els culpables del departament de màrqueting. El departament de màrqueting de la NASA. Molts periodistes van fer el que se diu journalism, en anglès, en CH, que és agafar al peu de la lletra la nota de premsa de la institució, no? I de manera crítica difondre aquesta... Clar, la notícia era
això, que s'havia descobert vida basant arsènic, que caldria reescriure tots els llibres de bioquímica. Això va ser la notícia que va circular. Clar, però com tu dius, el jornalisme, no? Este periodisme que reproduís acríticament les notes de premsa, era una notícia o una nota de premsa molt sucosa, que donava molt sucosa. Ara, quan refuten, o sigui, quan ja retiren l'article definitivament, no hem tingut aquest ressò mediàtic. Vull dir que en l'imaginari col·lectiu a lo millor se te queda, tu has llegit alguna vegada una notícia de la NASA i ara realment no fas aquest seguiment, no? De les notícies científiques. Jo crec que aquí és un moment de dir que l'article estava en línia des de la mateixa setmana de la roda de premsa, el dia d'abans, que quan va trencar l'embargament, i no va, fins 7 mesos després, no se va publicar en el volum corresponent de la revista, que és un període de temps extraordinàriament llarg per a lo que és habitual entre posar-ho en línia i que aparega en la revista, acompanyat d'una sèrie de refutacions. És a dir, ahir el que la revista va fer és esperar a publicar l'article a tindre tota una sèrie de rèpliques, rèpliques que diuen comentaris tècnics, li diuen ells en particular. I aquests comentaris tècnics eren demolidors. I clar, jo personalment pensava, escolta, si tens aquí un munt de gent de distints laboratoris que han intentat reproduir això i te donen explicacions alternatives perquè publiques l'article. Si ja t'estan demostrant que no és correcte. Però l'article se va publicar juntament, en paral·lel amb totes les refutacions, i es va quedar aquí durant 15 anys. I per què ara? Per què ara retiren definitivament l'article? La versió oficial de la revista, que ja ha canviat d'editor, de directors i de responsables, i ja no queda pràcticament ningú d'aquella època, és que la política de retirada d'articles de la revista ha canviat. Diguem-ne que el reglament que se regia en l'època, estem parlant de l'any 2010, deia que la retirada d'article només era en el cas d'una falsificació deliberada de resultats. És a dir, si tu publiques un article i se demostra amb algun error que t'has inventat els resultats, que te'ls has inventat, aleshores l'article és retirat. Però si no se pot demostrar aquesta mala fe, no se pot retirar. O sigui, queda com un error i ja està. Amb les rèpliques o comentaris tècnics i ja està. Quin és el problema? Que si tu fas una búsqueda d'internet, o encara més avui en dia, en els algoritmes estos que construeixen frases estadístiques, no? I que estan al·lucinant permanentment, probablement, jo he fet la prova, i després de la retirada de l'article sí que un algoritme d'aquestos sí que te dona una explicació que considera el fet de que n'hi ha dades en contra. Però podria ser que no, i que podria ser que circulara informació donant com a bo perquè està publicat en la revista i segueix publicat en la revista. No? I podria ser que algun que no tinguera el context ho donara per bo. I crec que aquest és l'argument que han utilitzat actualment en la revista. És a dir, no sols n'hi ha mala fe a l'hora de publicar els treballs, sinó que si està mal, hem de retirar-lo, perquè això a la gent poc informada o amb poc context bioquímic els induirà a error. Jo ara estic imaginant-me demanar a un estudiant que faci un treball sobre això i he de pensar, si no l'oriente bé, que a lo millor no té consideració de totes les refutacions que han vingut darrere. Que algunes se publiquen simultàniament i altres molts mesos després. És a dir, han estat gotejant articles, i fins i tot en revistes que no era Science, en contra d'aquest article original. Per tant, jo crec que hi ha hagut molta polèmica en això. Els autors continuen dient que tenien raó i que n'hi ha maneres. Me fa gràcia perquè un dels autors principals de l'article diu que hi ha maneres alternatives d'interpretar aquestes dades. Home, a veure, maneres alternatives és que si tu tens proves rotundes, empíriques, de que això és un artefacte, un artefacte vol dir que és una cosa que sembla però no és, doncs molt alternativa no és, simplement una cosa és correcta i l'altra no. Jo el que simplement resumiria és que és una història que s'ha allargat molt en el temps, que és de veres que jo no sabria explicar per què, que segurament és
professionals del periodisme i vosaltres mateixa podríeu a lo millor il·luminar-me, per què la notícia de la descoberta aquesta fascina tant, però evidentment eixa brillantor no està en el moment que diuen però tot allò que hem dit és incorrecte i ara retirem l'article i té una atenció mediàtica molt reduïda. Si la busques la trobaràs, però no incomparablement el que poguera ser a lo millor portada en un moment determinat, ara estarà en una pàgina oculta, en un racó, diguent, sí, al final aquest article del que ningú se'n recorda resulta que estava mal. Clar, de fa 15. Clar, és una notícia, evidentment, que no té l'atractiu que té l'altra, no? Sí, és per a reflexionar molt sobre el periodisme, sobre la comunicació de la ciència que se fa des de les pròpies institucions que volen col·locar també la seva institució... I les revistes científiques. I les revistes científiques. És un tema interessantíssim. Això sempre pots trobar exemples al llarg del segle XX, alguns de molt poderosos, d'institucions, no sols els propis científics, sinó les institucions, les revistes, etc., que d'alguna manera afegeixen una mica més de sal i pebre a la notícia un poc per a atraure l'atenció del públic. Juli, a banda d'aquest tema que és interessantíssim i que ens retrau també un poc al tema de l'origen de la vida, a l'estudi d'altres formes de vida, és un tema que a tu t'ha interessat molt, l'origen de la vida. Ara acabes de publicar precisament un article en Philosophical Transactions, juntament amb un altre investigador de l'Idosis Bio, Pablo Carbonell, on proposeu una estratègia, a veure si ho explique bé de manera senzilla, per omplir el buit entre l'ancestre comú universal i l'origen de la vida. Perquè en realitat tenim com molts buits, no? Hi ha moltes coses encara que no sabem. Ho has explicat molt bé, Anna. Molt bé, molt bé. Sí, perquè realment és un dels grans problemes. Com dius, n'hi ha molts, la llista seria llarga, però concentrant-nos en aquest problema, com se va passar d'una química que diguem abiòtica, és a dir, sense vida, per molt complicada que la pugues imaginar, a una vida amb el nivell de complexitat que té un metabolisme, per simple que siga, no? Nosaltres tracem aquests límits entre el que és l'avantpassat comú universal de totes les espècies vives, que se pot, amb les tècniques actuals de reconstrucció computacional, l'anàlisi de genomes, etc., se pot fer un retrat robot d'aquest ancestre prou interessant, amb tècniques diferents, més o menys hi ha coses que coincideixen i podríem fins i tot arribar a un consens de quines serien els principals processos metabòlics que estarien en aquest avantpassat, però això ja és molt complex comparat amb la química prebiòtica. I sempre hi ha hagut la idea de com la química prebiòtica pot arribar a prefigurar o a preparar, d'alguna manera, estar en línia cap a aquesta evolució, cap a aquest metabolisme complex, però diguem-ne que el punt de trobada sempre s'ha vist com molt llunyà, molt difícil, no? I jo sempre compare amb una metàfora que va utilitzar Alexander Oparin, que és un dels pioners del segle XX de l'estudi científic de la vida, en el seu primer llibre de 1924, que la Universitat de València va publicar en versió en valencià fa uns anys. En aquest llibre de l'origen de la vida, ell diu, ja al final del text, fa una metàfora, diu, l'estudi de l'origen de la vida és com dos equips de treballadors que estan perforant un túnel des dels dos extrems. Hi ha l'equip dels químics que van avançant des del coneixement de la química de la Terra primitiva, com s'anava organitzant en formes més complexes. Hi ha l'equip dels biòlegs que venen des de les formes vives actuals i van avançant en direcció contrària perforant la muntanya, no? Avançant en aquestes formes més primitives. La resposta la tindrem el dia que els dos equips se troben, no? I el túnel estigui ja perfectament construït. I com de llarg és el túnel? No? Com de llarg i quant de temps tardarà. D'alguna manera nosaltres estem intentant perforar el túnel des de l'equip dels biòlegs per a trobar-nos amb els químics que estan fent coses molt xules, molt interessants en els últims anys. Això, un treball com este no s'haguera pogut publicar fa 10 o 15 anys, primer perquè els químics no estaven donant-nos exemples de química suficientment complexa i interessant per a poder explorar, i per altra banda perquè les tècniques de reconstrucció d'aquest metabolisme computacionals no existien. I de fet Pablo Carbonell, el meu coautor, és un especialista en aquests algoritmes d'intel·ligència artificial que d'alguna manera, per entendre's, és com explorar el món del possible
des del metabolisme conegut, és a dir, quines altres formes de modificacions químiques se podrien donar i que no han arribat a evolucionar, no? I amb aquests algoritmes intentaríem connectar la realitat del metabolisme de les cèl·lules actuals amb aquesta química prebiòtica. Doncs jo, si me permeteu, volia ficar un tall d'una pel·lícula. Anem a sentir-la. John, el tipo de control al que usted aspira no es de ningún modo posible. Si algo nos ha enseñado la historia de la evolución es que la vida no puede contenerse. La vida se libera, se extiende a través de nuevos territorios y rompe las barreras dolorosamente, incluso peligrosamente. ¿Pero así es? Así es. ¿Quiere decir que un grupo compuesto enteramente por animales hembras puede procrear? No, digo sencillamente que la vida se abre camino. Molt bé, no sé si sabeu quina pel·lícula és, la reconegueu. Clar que sí. Mira, per què ens fica ara una escena de Jurassic Park? A banda perquè m'agrada molt. Sí, jo crec que som fans. Sí. Ara Juli me dirà, no té res a veure, però és que a mi m'ha recordat, has publicat també un llibre en l'editorial Springer, amb Álvaro Moreno, el títol en anglès és An Evolutionary Story of Agency, i el subtítol en català vindria a ser una cosa com va evolucionar la vida per actuar per ella mateixa. Jo vaig pensar en esta escena, de la vida se abre camino. Pues té que veure molt, la veritat, perquè la vida s'obre pas, sí, a veure, l'aventura a més, té una certa relació amb mètodes, si més no com a d'innat, perquè bona part del llibre l'hem escrit en el Jardí Botànic. És cert, quan Álvaro va estar allí, que el vau entrevistar. Sí. Bueno, ha sigut una aventura, realment. Jo Álvaro el conec des de fa molts anys. Álvaro Moreno era catedràtic de filosofia de la biologia, ara ja està jubilat, en la Universitat del País Basc, i és un dels filòsofs de la biologia no més importants, diguem-ne, de l'estat espanyol, sinó a nivell mundial. És considerat com molt bon filòsof de la biologia. I la fortuna que jo tinc és haver-lo conegut des de fa anys i haver treballat amb ell, o si més no, haver parlat amb ell, no? Que jo he après molta biologia parlant amb ell, que això a vegades pot xocar. Com aprens biologia parlant amb un filòsof? Sí, perquè els filòsofs tenen aquest punt de pensar en el significat de les paraules d'una manera que va molt més enllà dels que no són filòsofs professionals ho podrien fer, no? I ell és una d'aquestes persones. A més, és un filòsof d'aquells que quan parla li entens el que diu. Això són els que m'agraden a mi. Doncs bé, amb ell, per un projecte que ell tenia internacional d'una fundació americana, tenia el projecte de fer el llibre i jo havia publicat Un planeta creatiu en la institució Alfons el Magnànim, i jo li el vaig enviar perquè d'alguna manera també li feia un poc un homenatge a ell per tot l'aprenentatge i l'ensenyament de la seva part. I és quan ell me va dir, per què no m'ajudes a fer este llibre, no? Ve d'aquí la col·laboració de molts anys de converses i finalment cristal·litzat en forma d'un llibre que forma part d'una col·lecció de filosofia de la biologia de Springer. I l'analogia jo crec que és correcta d'esta pel·lícula de Jurassic Park, encara que un altre dia podríem vindre a parlar de Jurassic Park i tots els errors científics que conté, que jo utilitzo un d'ells en la meva classe de metabolisme, perquè en té uns quants, i també de parlar de la impossibilitat de Jurassic Park. Jo crec que és molt interessant. Però bueno, això no és el tema d'avui. Però sí obrir-se pas, la vida obrir-se pas. És que és un aspecte que és de l'agència, que a més tinc també un petit experiment sociològic d'anar preguntant als meus col·legues biòlegs què és això de l'agència. Pràcticament ningú sap què és o sap definir-ho, tot i que sí que saben o coneixen exemples d'això. Però per aquest nom que s'utilitza en anglès, agency, que podríem traduir per agència, en biologia no el tenim ben identificat. I és tot allò que fa la vida sobre l'ambient en propi benefici. Com actua la vida sobre l'ambient per atraure'n algun profit. Profit en aquest cas voldria dir que siga una forma de vida més apta, més adaptable, que puga sobreviure el filtre de la selecció natural, etc. Els que, d'entre els biòlegs, els que sí que saben què és l'agència i l'utilitzen són els biòlegs del comportament. Són els únics que he identificat, els etòlegs, els meus col·legues etòlegs de la facultat, quan els pregunte què és això de l'agència, diuen, clar, perquè l'agència se vincula amb l'activitat humana i dels primats i de molts grups animals
que fan coses amb una intenció, no? I la pregunta és, però això els bacteris també ho fan? I les plantes? I els fongs? I en l'origen de la vida com apareixeria per primera vegada la primera forma d'agència? I és un poc el que tracta de contestar el llibre. Doncs la veritat és que el tema de l'origen de la vida donaria per a un altre podcast. A banda de també de Jurassic Park, jo volia ficar més talls, però crec que anem a deixar-ho així perquè s'allargaríem molt. Has comentat un altre llibre, Un planeta creatiu, com va començar la vida a la Terra i com la fabricarem en el laboratori. És un llibre que segurament és més accessible per a la gent que ens està escoltant. I serà la intenció, almenys. No, me referís més assequible a l'altre que comentava, que acabes de publicar, Junta Álvaro. La primera cosa és l'idioma, perquè el que acaba de publicar en Álvaro és en anglès, però per a una persona que tinga uns coneixements bàsics de biologia, i aquest llibre, si l'anglès no és una barrera, també pot. Sí. Està pensat per a persones que no són... Podríem dir que és com d'alta divulgació en molts passatges, sí. Doncs... ho deixem. Podem fer referència a aquests llibres, no? Si volem saber més. A més, en Un planeta creatiu també parles del bacteri famós de l'arsènic. Sí, perquè com era un tema que m'agrada molt, i hi ha un capítol dedicat a la composició química de la vida, tot això, ho poso com a exemple de una cosa que haguera estat xula, però no ho és. És a dir, discuteix el cas del silici i el carboni, que també és molt bonic, i clar, el de l'arsènic i el fòsfor el tens ahir també, però clar, la peculiaritat és que el del silici, els exemples que has de posar són de la ciència-ficció, mentre que el cas de l'arsènic és un tema que podríem dir de ficció científica, no? Perquè realment al final va ser una pura ficció. Doncs moltes gràcies, Juli. Juli Peretó, catedràtic de Bioquímica i Biologia Molecular de la Universitat de València, membre de l'I2SIS-Bio. Gràcies per donar-nos aquestes llumenetes sobre este episodi mediàtic que podem llegir en Mètode, recordem. Sí. I bé, doncs hem de dir que la NASA és que té un potentíssim equip de màrqueting, ja ho hem dit, que en molts casos fa un magnífic treball de difusió i de divulgació, però en ocasions se li en va la mà. I tots piquem ràpidament. És que l'exploració espacial, la veritat és que és un àmbit on és fàcil fer-te viral si tu treballes en poc que tu treballes, com dieu, hi ha molt d'interès en tots els temes de vida extraterrestre, d'exploració espacial més enllà de les nostres fronteres, com va fer, per exemple, l'astronauta canadenc Chris Hadfield amb la seva interpretació de la cançó Space Oddity de David Bowie des de la mateixa estació internacional. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade. Un videoclip de luxe. Doncs sí, perquè està gravat allí en unes vistes impressionants. A mi és que m'encanta David Bowie, m'encanta també Chris Hadfield, que es va dur la guitarra i tot allà dalt. En una entrevista explicava com de difícil és tocar la guitarra a l'espai. Doncs res millor que per acomiadar-nos de l'episodi d'avui des de l'Estació Espacial Internacional i amb el clàssic de Bowie. Recordeu que podeu seguir Mètode Podcast a iVoox, ara també en YouTube, en format videopodcast i a les nostres xarxes socials. Adéu. Fins a la pròxima.